Allà on viuen els monstres. Text i il·lustracions de Maurice Sendak. La nit que en Max es va disfressar de llop i va fer moltes trapelleries de tota mena, la seva mare li va dir «Monstre!» I en Max va contestar «Et menjaré!» De manera que la seva mare el va enviar a dormir sense sopar. Aquella mateixa nit, a l'habitació d'en Max, hi va aparèixer un gran bosc que va créixer i créixer fins que del sostre en penjaven heures i les parets es van convertir en tot un món que l'envoltava. I un oceà va aparèixer amb un vaixell per a ell tot sol. I en Max va navegar-hi durant dies i dies, setmanes i setmanes, gairebé durant un any sencer, fins a arribar allà on viuen els monstres. I quan en Max va arribar per fi al lloc on viuen els monstres, aquests van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves urpes terribles. Fins que en Max va dir «Ja n'hi ha prou!» i els va amansir amb un truc de màgia. Mirant-los al fons dels seus ulls grocs, sense ni tan sols parpellejar. I els monstres es van espantar molt i li van dir que ell era el més monstruós de tots. I el van aclamar com a rei de tots els monstres. «I ara?» va cridar en Max. «Que comenci la festa salvatge!» «Ara pareu!» va dir en Max, i va enviar els monstres al llit sense sopar. I en Max, el rei dels monstres, es va sentir sol i va desitjar estar amb algú que se l'estimés més que a cap altra persona. Aleshores, de l'altre costat del món, li va arribar una oloreta molt apetitosa de menjar. I ja no va voler ser més el rei del lloc on viuen els monstres. Però els monstres li suplicaven. «Si us plau, no te'n vagis, que et menjarem, que t'estimem molt!» I en Max va dir «No!» Els monstres van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves urpes terribles. Però en Max va pujar en el seu vaixell i els va dir adéu. I de nou va navegar gairebé un any sencer, setmanes i setmanes, durant dies i dies, fins a tornar a la nit de la seva habitació, on va trobar el sopar esperant-lo, que encara estava calent. I vet aquí un monstre, vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat.